Segurament ja heu vist la notícia. Carlos Mazón no serà jutjat. Això em recorda un poc els meus anys d'estudi de grec a l'institut. La qüestió és que quan jo estudiava grec, la meva professora una vegada em digué que a la persona més inútil de la societat la feien fora 10 anys. Eixe era el record que jo tenia, però en realitat el que la meva professora m'havia dit és que a la persona políticament més perillosa l'expulsaven 10 anys i inclús podies confiscar-li els seus béns si aquesta persona resultava perillosa per a la societat. D'això se'n diu ostracisme. Etimològicament prové d'ostraquismos, perquè ostracon era la terrissa on el poble escrivia el nom de la persona que volien que fora expulsada. Alguns tenien la guillotina i uns altres expulsaven la gent més inepta, més mala persona i més perillosa per a la societat. Jo trobo que l'ostracisme és prou més convenient, perquè llavors, al lloc on te n'has d'anar a viure perquè eres expulsat del teu territori, ja saben el que has fet. Això podria ser una arma de doble tall, perquè per una banda, n'estic convençut que molts penseu que l'ostracisme aplicat a Amazon seria més que just, però per una altra, precisament perquè el jutgen els seus amics, podria aplicar-se injustament a persones que no han comès cap delicte i que se'ls acusa injustament. Sobre totes aquestes coses, els clàssics grecs ja n'han parlat. Però vosaltres què n'opineu? Ostracisme sí, ostracisme no? Au, cacau.